Concentració de rebuig fa poc menys d'una hora a Salt per l'assassinat d'una dona de 32 anys degollada a mans de la seva parella ahir a la matinada al portal de casa seva. Veïns d'aquesta població s'han aplegat en un parc a prop d'on vivia i han encès unes espelmes que dibuixaven el seu nom. L'homicida va fugir del lloc dels fets fins a Mataró, on vivia, i allà es va entregar als Mossos d'Esquadra. A qualsevol persona que justifiqui de qualsevol manera... Després dels últims casos, el Departament d'Interior ha encoratjat les dones víctimes de la violència a denunciar l'agressor per així prendre mesures. L'any passat, per exemple, les 13.000 denúncies presentades van acabar en 7.800 detencions. A més de l'atenció a les dones, també cal destinar atenció als fills, que en molts casos poden haver estat testimonis o víctimes d'aquesta violència. A Catalunya podria haver-hi 25.000 nens en aquesta situació i només un 4%, segons l'Institut de Reinserció Social, reben una atenció adequada. Arrel de l'ordre d'allunyament, a mi ja se'm va concedir assistència psicològica, atenció a la víctima, i arrel d'aquest psicòleg jo vaig demanar ajuda de cara a la meva filla, perquè hi havia situacions en les que jo no sabia enfrontar-me. Tant ella com la seva filla petita reben ajuda psicològica. Tot i que hi ha fills que no han patit agressions directament, l'objectiu és que aquests menors no repeteixin els models de violència que han vist a casa. És molt difícil que un nen o una nena es recuperi de tota la situació viscuda sense el suport i acompanyament de la seva mare, i per això des del nostre model d'intervenció intervenim amb les mares paral·lelament des d'aquest rol, des d'aquest vincle matern. Avui en dia estem recuperant la nena que era. Ha deixat de ser una doneta a ser una nena una altra vegada. En aquesta altra fundació també ajuden mares i fills víctimes de la violència masclista. Fins fa poc, la relació entre aquest adolescent i la seva mare era conflictiva. Contestàvem a l'anat tothom, els professors, i, ara sembla que no, però vestia encara pitjor, anava sempre amb esquelets i merdes d'aquestes. I tot va ser de manera agressiva. Si em deien potser, no sé què, ja em girava i li fotia una cleca. Jo vaig vindre aquí feta una porqueria perquè, vull dir, a mi em podia fer mal el que ell em feia, però a mi el mal són les meves filles, vull dir, és tota la meva vida. El primer que em van ensenyar va ser a tractar els nervis i a que no em portés malament ni amb la mare ni amb la gent. O sigui, jo ara em veig al passat i em pego 2 hòsties de l'imbècil que era. Jo sé com estava i ara torna a ser la meva filla carinyosa, que em fa petons, que pots parlar amb ella, em pren el pèl, està a l'adolescència.